El passat dissabte 20 de febrer es van celebrar les finals femenines de la prova de parelles del Campionat de Catalunya de bowling. Les partides es van disputar a les instal·lacions del Baix Bowling a Sant Vicenç dels Horts, durant un matí de competició on les millors jugadores catalanes van demostrar el seu nivell. El torneig havia començat amb dues sèries classificatòries de 6 partides cadascuna. Les 8 parelles millors en aquestes dues jornades arribaven a la final, on van disputar 6 partides més. Tot i que el nivell fou alt, els resultats finals no van donar gaire sorpreses. La parella formada per Sandra Torrents i Mar Tena, del Club Bowling Diagonal, es va coronar guanyadora del torneig. Torrents i Tena mai havien format parella abans d'aquesta prova i el resultat fou molt bo. S'havien imposat en la primera sèrie, però en la segona el seu domini havia perillat per la dificultat de les pistes. Malgrat tot, en la trobada del 20 de febrer, continuaven partint com a favorites i van acabar en primera posició amb un total de 6.813 pals. Jo avui he arribat molt tranquil·la i molt contenta alhora, perquè tant la primera parella classificada com la segona com la tercera eren del Diagonal. Aleshores, aviam, jo sempre vull guanyar, evidentment, per això competeixo, perquè m'agrada guanyar. El que passa és que si guanyava qualsevol altra parella del Diagonal, que anava en segona o tercera posició, doncs m'era igual, sincerament, perquè l'important és que el Diagonal guanyi tot el màxim possible. Aleshores, jo he començat a jugar molt tranquil·la perquè portàvem un avantatge de més de 250 pals amb les segones i quasi 300 amb les terceres, i he començat a jugar molt tranquil·la. I quan jugues tranquil i estàs relaxat, doncs comences a fer pals i comences a sortir-te les coses bé. I com que m'han sortit molt bé avui les coses, i a la meva companya afortunadament també, doncs hem aconseguit cada primer. El Club Bowling Diagonal es coronà com a club vencedor del torneig, ja que les seves 3 parelles van ocupar les 3 primeres posicions. Per una banda, el duet format per Roser Romero i María Ángeles Álvarez arribava a la final en tercera posició, però els bons resultats en les partides les varen fer ascendir al segon lloc amb un total de 6.551 pals. La tercera posició va ser per a Pilar Perales i Cristina Sanz, que al llarg de les 18 partides del torneig van acumular 6.303 pals. Malgrat aquest domini del Club Bowling Diagonal, també cal destacar el paper que van jugar el Vallès Bowling Club de Terrassa o el Club Bowling Barcelona. Aquest any la prova per parelles ha registrat un increment en la participació amb un total de 23 femenines i la Federació Catalana de Bitlles i Bowling va valorar positivament l'alt nivell dels competidors. Els resultats d'aquesta competició han estat molt importants i bons, tant per la participació com per la condició de pistes, que ha estat una mica difícil, i hem pogut veure aquí lluitant en els millors jugadors i jugadores de Catalunya, lluitar per una plaça a la final, que ha estat bastant difícil. Després d'aquesta final, l'activitat del bowling català no s'atura. Del 23 al 28 de febrer, el Bowling Pedralbes acull el 8è Catalonia Open, una prova a escala internacional també coneguda com a Trofeu Galasa. Per la seva banda, el Campionat de Catalunya es reprendrà el 2 de març amb la prova per trios, que també serà el Bowling Pedralbes, i on s'espera un nivell tan alt com el vist a Sant Vicenç dels Horts.